La previsió de l'oratge per este dimecres, dia 18 de novembre, tindrà un cel aclarit, les temperatures nocturnes sense canvis o en lleuger descens i les diurnes sense canvis. Vents fluixos. Quant a les temperatures, Requena tindrà avui una màxima de 18 i una mínima de 3 graus, Ontinyent màxima de 20, mínima de 7, Gandia màxima de 20, mínima d'11 i València tindrà una màxima de 22 i una mínima de 10 graus.